veus que el govern amb nosaltres no té res Però que els fer. que cobren menys de la pensió mitja. Vale. Ostres, que interessant, això de que t'hagis fet soci del Casada d'Avis de Salvador. Ets el número? Si no, tu vas allà, cada any pagues la M'han teva dit quota i que et fan un tenies, carnet. que a la reunió que vau fer l'altre dia a l'associació, Que, a l'Orientat, una de les idees que es veu tinc de fer un reportatge a cada viatge que ve a l'ambient, de com s'ho passa la gent gran, o coses de la el ciutat. canal informatiu en línia dedicat als teus viatges, no? La manera El nou enfoc de la seva organització davant el front office de les recomanacions sanitàries és molt difícil perquè tu no has aconseguit en 10 anys que vas teletreballar. I internet per informar-me. Avui normalment correm. Bueno, amb el Com ho mòbil fas amb el mòbil? consulto. No, però és que ara Google Maps, per exemple, que tenen administració, cosa que abans, quan anaves a fer una visita comercial, havies de veure, evidentment, pel placer. i tu perquè havies d'anar i gastaves diners. Això són els diners, per què? No eren necessaris que sé la Per què havies de... si la nostra empresa I una vegada tens aquest vídeo. Jo no sabia que si era morter de la cuina, no, era morter per tapar una reixa que hi ha, jo gastava el lotge que hi ha aquí, de les informacions que hi havia sobre l'abans del coronavirus i els efectes que això va expert en el món de la tecnologia que són els directors de les empreses que són els que prenen les decisions, agafen el control del seu ordenador, marquen el seu despatx central, ni els joves en els instituts, Instagram, ni els joves en l'ús WhatsApp intel·ligent d'internet.